evidentemente. Hem anat a veure també el Joel i el Nico. Ells són dos joves de 22 i 27 anys. Un era tècnic d'emergències sanitàries, de fet portava una ambulància, l'altre treballava de professor de matemàtiques i de jardiner. La pandèmia amb ells els ha portat a fer un canvi radical. Van agafar una empresa de producció de verdura ecològica que es traspassava i l'estan tirant endavant, sembla que amb èxit. Nosaltres volíem plantar enciams i de cop et trobes fent factures, gestions, subvencions... Jo fins fa 4 dies no sabia ni com funcionava l'IVA, no sabia ni què era l'IRPF ni aquestes històries. I bueno, és una cosa que toca fer. Nosaltres anàvem a començar així, anar provant i anar ampliant, i de cop ens trobem amb un negoci que ja està funcionant, que té 100 cistelleires setmanals, més mercat, més comandes. Clar, al veure això, clar, les oportunitats també eren molt millors. Llavors vam dir, vale, anem a plantejar-nos-ho i vam dir, doncs mira, per pagar el traspàs podem demanar un crèdit, que és una cosa que tampoc m'havia plantejat mai de fer. Cultivem unes 3 hectàrees, més o menys, a un model de negoci que és directament al consumidor, és a dir, directament al cistellaire o al supermercat cooperatiu. Es llença menys menjar, perquè culls el que ja saps que serviràs, no? O sigui, i a més serveixes directament al consumidor, amb la qual disminueixes el temps des de que es cull fins a que tu menges. Surten els números, és a dir, la intenció no és fer-nos multimilionaris, evidentment, però sí ser feliços, almenys fent el que ens agrada i dona com per viure. Hem de dir que el Joel i el Nico van poder tirar endavant aquest projecte gràcies a Reempresa, que és una iniciativa de la CECOT, de la patronal CECOT, que assessorava la compravenda d'empreses, i durant el 2020 aquest servei sembla que ha contribuït a evitar el tancament de 333 negocis. Em sembla que podem saludar un moment el Joel Martí. Joel, bon dia. Bon dia, què tal? En el teu cas ha estat de l'ambulància a l'hort i aparentment, com ho expliqueu, el pas no ha costat gaire. No, ha sigut seguir la línia que el meu cos em demanava, d'alguna manera, no? De l'experiència que he tingut a l'ambulància, bueno, he necessitat un canvi i m'ha portat on estic ara, que és enmig del camp, cultivant fruita i verdura ecològica, amb un model de consum que trobo que és molt correcte i molt adient, i més ara en els moments que estem, no? Que és sense intermediaris i bueno, doncs directament al consumidor, el qual es pot nutrir d'aquests nutrients directes i pujar el sistema immunològic, que és el que toca ara. No? Fas l'anunci, ja fas bé, ja. Escolta, en el vostre cas, haver agafat un negoci que ja funcionava ha estat la clau, Joel? Sí, bueno, ha estat una part molt important. No? Nosaltres anàvem a començar de zero i, evidentment, hagués suposat molta més feina i molt més temps per arribar on estem ara. Perquè ara ja tenim el segell ecològic, ja tenim una clientela, que hi ha a Barcelona i al Vallès, i a més tota la instal·lació de la mateixa finca on estem, els recs estan tirats, sí que poder algun falla més que altre, però bueno, ja està tot fet i és una gran feina que ja vam fer 3 quarteres, que eren les 2 noies que ho portaven abans, i nosaltres doncs tenim la sort de poder-ho seguir en aquests moments molt contents i endavant.